de la trajectòria de sostenibilitat de la UBC. Enric, com vulguis. Vicerector, directora, amics i amigues de Vilanova, és un plaer estar un altre cop amb vosaltres per parlar de temes de sostenibilitat. El que us presento avui és una experiència realitzada a l'ESEIAT, a Terrassa, consistent en intentar solucionar un problema que ha sorgit amb motiu que s'ha fet un arranjament de la façana de l'edifici TR5 per tal de tapar esquerdes, forats que es produeixen durant l'envelliment de l'edifici. La conseqüència d'això, que està molt bé, ha estat que aquests forats eren ocupats per alguns ocells, en concret el falciot negre, que és un ocell insectívor protegit, i que, com a conseqüència d'això, no podien nidificar. A motiu d'això, es va contactar amb el Pla UPC Sostenible, vam aconseguir comprar 5 nius artificials de fibrosament, com els que veieu aquí, i el servei de manteniment del campus els va instal·lar a una de les parets de l'edifici on habitualment criava aquesta espècie. Bé, d'aquesta manera s'ha aconseguit solucionar un problema a conseqüència una mica de la nostra activitat. Pensem que el falciot negre és un ocell que passa l'hivern a l'Àfrica Austral i Meridional. És un ocell, per tant, considerat migrant transsaharià i que arriba a casa nostra a finals d'abril, primers de maig, comença a fer el niu a mitjans de maig i marxa aproximadament a mitjans del mes d'agost. És un ocell insectívor que s'alimenta bàsicament del plàncton aeri format per insectes i, per tant, la seva funció de menjar aquests animals contribueix a eliminar possibles riscos de transmissió de malalties i, per tant, aquesta mesura s'inclou dintre de l'estratègia del foment de la biodiversitat als campus i bé, crec que és una experiència interessant per començar a aconseguir que aquesta biodiversitat es pugui conservar. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Enric, a vegades la cultura de la sostenibilitat s'expressa amb gestos que semblen petits, però després estan interconnectats amb problemes molt globals, no? I penso que aquest, el de les aus, ho té tot. Molt bé, doncs passem a la següent experiència que ens la presentarà l'Alba Ruiz de Alegria des de... Ella està online. És doctorant del Departament d'Enginyeria de Projectes i de la Construcció i ens parlarà del projecte